Sí? Vale, d'acord, d'acord. Sí, comprovem. Disculpeu, d'aquelles coses que fa 5 minuts funcionaven totes i en el moment de començar fem una altra comprovació. Sí? Sí, hem fet la comprovació, és correcte? Voleu que digui alguna cosa més perquè comproveu que el so surt normalment? L'àudio surt normalment? Estem segurs? Perfecte, doncs anem avançant. Ara sí, endavant. Gràcies. Superats els problemes tècnics, comencem. Molt bona tarda a tots i totes. Benvinguts i benvingudes a aquesta presentació. Directora dels serveis territorials de drets socials, senadora, regidors, responsables de serveis sanitaris, representants d'altres administracions públiques, també de les entitats del tercer sector de la discapacitat intel·lectual, famílies, membres de Junta, de DINCAT. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies, evidentment, a Graners Fundació per creure en aquest projecte i donar-nos el seu recolzament i avui per acollir-nos amb la seva seu. Gràcies també als membres de l'APTINCAT per oferir tan generosament el seu coneixement i expertesa al nostre sector i en el desenvolupament d'aquest projecte i, evidentment, a CASNet com a autors d'aquest llibre, d'aquest informe. Gràcies a les entitats de Girona i d'altres territoris que avui també ens acompanyeu per tota la vostra feina diària i per estar al peu del canó en tot moment. Agraïts també per a les famílies, agraïments també per a les famílies que avui ens acompanyen i que dia a dia, sense dependre d'economies, d'horaris ni d'estats d'ànim, esteu al costat dels vostres familiars donant el millor de vosaltres mateixos. Avui ens trobem per presentar els resultats del segon informe de la situació de les persones amb discapacitat intel·lectual a Catalunya. Ja fa 2 anys que vam presentar el primer informe, el temps passa molt de pressa, pioner en aquest sector i que d'alguna manera va suposar un punt d'inflexió en la nostra realitat. Aquell primer informe ens va servir per tenir una fotografia bastant exacta de la situació del col·lectiu en clau de drets, d'exercici dels drets de les persones amb discapacitat intel·lectual i del respecte per a aquests drets. Aquest segon informe ens permet analitzar què ha passat en aquest període de temps transcorregut, des d'una perspectiva evolutiva i comparada. No em vull avançar al que s'exposarà en uns minuts, però sí que vull comentar algunes qüestions que considero rellevants. La primera d'elles, i que no podem passar per alt, és positiva. Hem de ser honestos i reconèixer la feina ben feta. Durant aquest temps, i tal com mostren les dades de l'informe, hem pogut apreciar el que podríem dir que són brots verds, pel que fa al respecte i l'exercici dels drets de les persones amb discapacitat intel·lectual. La desaparició de la tutela, l'aparició de la figura del facilitador judicial, o el recolzament i impuls de pilotatges que aposten per la vida independent i en comunitat, són millores que celebrem i que ens apropen al mandat de la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitat aprovada per Nacions Unides. Anem per la segona qüestió, en aquest cas negativa. I és que, tot i aquests canvis esperançadors, no podem obviar que la realitat del col·lectiu, segons s'observa analitzant les dades d'aquest segon informe, continua estant molt allunyada del que marca la normativa en termes de drets. Les persones amb discapacitat intel·lectual continuen enfrontant-se a discriminació, a desigualtat, a múltiples reptes que els situen en aquestes situacions de vulneració de drets. Tindrem ocasió d'entrar al detall en uns minuts, però aquests reptes es situen en àmbits tan rellevants com el de la infància i l'adolescència, l'educatiu, el laboral, el de l'accessibilitat, el del model d'atenció,
el de l'igual reconeixement davant de la llei, el de l'accés a la justícia, el de la salut i el de la protecció social, entre d'altres. Reptes que s'han d'entendre des de la perspectiva de gènere i atenent a la dimensió territorial, dos factors claus que han d'estar molt presents en el disseny i en la definició de qualsevol política pública a impulsar. Fa pocs dies, l'honorable consellera Mònica Martínez exposava en una compareixença al Parlament que un dels eixos que han de guiar l'acció del seu departament té a veure amb la dignificació. Dignificar la xarxa d'acció social, dignificar professionals i dignificar usuaris. Això explicava la consellera. Evidentment, em sumo a aquesta voluntat, però que no podia ser més encertada, però afegeixo dignificar també a les famílies i persones cuidadores no professionals. Compartim aquesta premissa i aquest compromís. També estem d'acord en com de necessari és tenir una estructura i un sistema de protecció social. I celebrem que el que per molts no és més que una despesa social sigui entès i defensat per la consellera com a inversió social. Aquest és el camí, aquest és el canvi de paradigma necessari per abordar globalment aquests compromisos. Espero i desitjo sincerament que aquest nou informe contribueixi a donar a conèixer la realitat de les persones amb discapacitat intel·lectual i es converteixi en una eina útil per orientar els recursos i les polítiques necessàries per a aquest col·lectiu. En aquest sentit, la presentació de l'informe que vam fer la setmana passada a Barcelona ja està tenint els seus efectes. Per una banda, una amplíssima repercussió mediàtica als mitjans de comunicació, que celebrem, i per altra, que un grup de diputats i diputades assistents a la presentació ja ens van avançar que havien sol·licitat la compareixença de DINCAT a la Comissió de Drets Socials del Parlament per fer una presentació de l'informe. I a més d'això, la pròpia consellera, en finalitzar l'acte, es va comprometre a treballar perquè el sector i la pròpia conselleria disposin de dades que no han estat possibles obtenir per l'obtenció d'aquest informe. La presentació d'avui a Banyoles té un caire més informal de la de Barcelona, més en format conversa. Aquesta és la primera de les sessions territorials, ja que tenim intenció de repetir aquest estil de presentació a altres territoris, precisament amb la intenció d'aterrar resultats de l'informe, donant que la dimensió territorial és important a l'hora de dissenyar polítiques públiques, com comentava abans. Confiem en seguir avançant en la construcció d'una societat plenament inclusiva i garant dels drets humans de totes les persones. Sempre ho diem, però avançar en aquesta direcció, revertint l'actual realitat i donant resposta als reptes plantejats, passa pel compromís i el treball conjunt de la societat. La corresponsabilitat en aquest àmbit és del tot inqüestionable, com també ho és el compliment del mandat de la Convenció, que no hauria de ser una opció, sinó una responsabilitat i una obligació per a tots nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president, per les seves paraules. Com a Graners Fundació també ens agradaria fer unes breus consideracions molt ràpidament respecte de l'informe. Tal com en José Carlos comentava, l'informe parteix, té tota l'estructura dels principis de la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat de les Nacions Unides de l'any 2008. Com sabeu, convenció d'obligat compliment per a Espanya, que va ser signant de la Convenció l'any 2008, com dèiem. Per tant, l'objectiu de l'informe, reitero, és proporcionar coneixement i dades i evidències que ens permeten exigir millors i més polítiques públiques i també que permetin a les entitats que proveixen de suports a les persones poder planificar estratègicament també aquests projectes alineats d'alguna forma amb la Convenció de Principis de Drets. Només a mi m'agradaria
ressaltat tres qüestions, tres i mitja, diguéssim, de l'informe. La primera, molt generals, però que penso que són interessants. La primera, en l'informe s'ha volgut incloure nous àmbits i aspectes importants que no havien estat inclosos en el primer, per tant, trobareu aquesta diferència. Remarcar que continua sent molt difícil, després la Maria ens ho dirà, continuar obtinguent dades en la situació d'alguns àmbits en concret que per nosaltres són imprescindibles, com són la cultura, el lleure, l'esport, la participació política, tots aquests altres àmbits. Imprescindible posar-hi llum i fer evident que les persones amb discapacitat intel·lectual han de tenir les mateixes oportunitats de vida que tota la resta i que, per tant, han de tenir les mateixes opcions en aquests àmbits que tenim la resta de ciutadania. La segona, és evident que l'informe dona també una oportunitat molt important de sensibilitzar i de fer influència en el reste de la societat. D'alguna manera o altra, les persones que estem avui aquí estem relacionades amb l'àmbit, estem directament amb l'àmbit o d'alguna manera hi tenim contacte. Hem de sortir, hem d'anar més enllà. Hi ha moltes entitats en el sector que ja treballen en tot aquest àmbit de la sensibilització i, per tant, l'informe pensem que és una eina molt i molt útil per això, per anar explicant a la resta de ciutadania tot el camí que ens falta recórrer per arribar a la plena inclusió. I, en tercer lloc, destacar dues qüestions, per això us deia de 3 qüestions i mitja, que també s'ha intentat abordar en el segon informe, però que per nosaltres és molt important. I en feia menció també el president de DINCAT, que és el desequilibri territorial. El desequilibri territorial en el tema de la provisió de serveis de suports a les persones, que provoca desigualtat entre aquestes persones i entre territoris del nostre país i que pensem que és un repte que s'ha d'abordar a curt termini. I l'altre repte que s'ha d'abordar a curt termini i que incorporo és el gran repte de la desinstitucionalització. L'hem de dir i l'hem de dir en veu alta. La Maria després també ens en parlarà una mica i l'informe també l'aborda. Per nosaltres, com a Graners Fundació, que som una entitat d'aquí, de Banyoles, del Pla de l'Estany, i que tant treballem a nivell de la nostra comarca, com ara veieu, a nivell de país, aquesta qüestió ens interpel·la directament. I, per tant, no volíem deixar-la de dir. També per nosaltres, que som una entitat que d'alguna manera intentem alinear iniciatives, promoure-les, incentivar capacitats de persones i de col·lectius mitjançant això, el suport a entitats, en l'acompanyament a joves, també en la formació i en la recerca i també en la sensibilització i influència en projectes diversos, val a dir que és molt gratificant poder participar en aquest projecte i per això també volem agrair a DINCAT aquesta possibilitat. No vull acabar sense dir que la satisfacció, i això també ho vaig dir a Barcelona, la satisfacció de la presentació avui del segon informe no ens ha de fer perdre vista el fet que no seria la nostra responsabilitat de fer aquest informe, ni la de DINCAT ni la de Graners Fundació. La responsabilitat de recopilar dades, estadístiques, per avaluar i formular polítiques públiques és dels estats. I s'ha de dir en veu alta, és una obligació dels estats. I així ho recull l'article 31 de la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitats. Val a dir que l'informe constata força recurrentment el fet que moltes dades directament no existeixen, moltes vegades no existeix la segregació per tipus de discapacitat i, per tant, el camí que ens queda d'anar caminant és llarg. Finalment, sumar-me a tots els agraïments explícits als quals ha fet menció el president. Només reiterar aquest agraïment a la consultora Casnet per tota la seva feina i a la Maria, que avui està aquí, a tot l'equip professional de DINCAT, que s'hi ha volcat, així com tots els companys membres del Consell Assessor de l'AP DINCAT. Avui tenim aquí en Toni Vilà i la Maria Pallissera, cap allà enrere. I, per tant, agrair-los, com sempre, la seva disposició, la seva expertesa, mirada i criteri, que és molt important en aquests temps que corren. Moltes gràcies. Res més. Fins aquí donem pas als nostres testimonis. Sí? Endavant, demano que ens acompanyi Irene. Sí? La Irene, en Marc, Irene Tuà, aquí al meu costat, en Marc Verdaguer, a continuació. Marc, benvingut, Irene. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom. I la Joana Serra, molt benvinguda, Joana, també.
Benvinguts, doncs, tots tres en aquest espai de l'acte d'avui. Volem agrair-los molt, molt el fet de que siguin aquí. Ara, si es féssim aixecar-los la mà i dir qui és que no s'atreviria a posar aquí davant, sortirien moltes mans, eh? Hi hauria molta gent que no es posaria aquí davant. O sigui que primer agraïu-vos doncs, el vostre gest i la vostra atenció i la vostra participació. Perquè és que és molt important que sigueu aquí avui i que la vostra participació sigui efectiva en els espais on es parla de discapacitat intel·lectual, perquè sou vosaltres les que teniu la primera legitimitat de parlar-ne. Voldria agrair també a la Isa López, directora de la Fundació Estany, que també ens acompanya avui aquí, i que és l'entitat que us proveeix d'alguns suports i acompanyaments, la tasca també en contactar-vos com a testimonis i en preparar aquest espai de conversa. Amb la Isa vam considerar que era interessant de poder tenir un testimoni de cada un dels moments de vida. Sí? La Irene, com que és més o menys de la meva edat, ja anem acabant la nostra part professional de vida, no? Encara ens falta una mica per jubilar-ne. Tu ets una mica més gran que jo, però... Tu ets més gran, mira. Tu ets una mica més gran, sí. Mira. En Marc encara li queden més anys per jubilar-se, diguéssim que està començant, fa uns anys, però és la persona adulta, diguéssim, no? Encara li falten més anys que treballar que tu, Irene. I a la Joana, que la Joana és la mare d'un nen de 6 anys, d'en Joel, que també té una discapacitat i que, per tant, també ens explicarà el seu testimoni des del punt de vista de la mare, d'una família d'un nen amb discapacitat. Per tant, comencem amb la Irene, farem de més edat cap a menys. Començarem amb la Irene, us presento la Irene Tuà. La Irene, algú de vosaltres ja la coneixeu. La Irene és d'aquí Banyoles, ella treballa al Puig, al centre al Puig, que és el centre especial de treball d'aquí la comarca. I llavors a l'Irene tenia moltes ganes de preguntar-li com ha canviat l'educació de com era abans a ara, no? Quina ha sigut la teva experiència personal amb el tema de l'educació? Doncs quan jo havia anat a l'escola abans, que es deia EGB, doncs no és igual com ara. Abans era molt difícil que t'expliquessin les lliçons, que les poguessis entendre, perquè, esclar, la meva discapacitat auditiva i la meva dislèxia també, doncs se me feia molt difícil seguir els estudis. I doncs ara tinc la sort de poder anar a l'escola d'adults, que m'estan ajudant molt. Si hi ha alguna cosa que no entenc, doncs me l'expliquen una altra vegada. També ho he dit, dic, mira, perdoneu, un moment, que tinc de fer una pausa, perquè se m'han recitat ara la informació, saps? Com ara mateix, aquí mateix, Graners Fundació, jo sempre dic Fundació Graners. No sé quina diferència hi ha entre una cosa i l'altra. Ens entenem molt, que vens molt sovint, doncs no hi ha problema. Tant és una cosa com l'altra. Saps que hi ha alguna diferència entre una i l'altra? Això són els dissenyadors. Van dir que quedava més bé Graners Fundació que no Fundació Graners. Fundació Graners? No sé per què. La meitat de la gent, tothom, sí, no és cap problema. Ens entenem igual. I també el 3 se m'ajunta amb una E, el 9 se m'ajunta amb una Q, tinc de fer aquella ratlleta a la Q per saber què és la Q, tinc de fer algunes estratègies per poder diferenciar entre què és les lletres, què és els números. I per tant, tu, Irene, continues estudiant. Sí, a l'escola d'adults. Molt bé. I per tant, per tu ha sigut una manera de continuar fent una activitat que m'agrada els estudis, que m'agrada llegir, que m'agrada escriure. Doncs és una forma de continuar el que no vaig poder fer quan era el temps. Clar. I llavors em deies, no?, que feia no gaires anys t'havien fet un altre diagnòstic, no?, i que tu t'havia també això ajudat, no? Sí, a part de la discapacitat auditiva, de la dislèxia, també a l'estiu. Veus, ara tinc de pensar a veure quina estació era, perquè va ser a l'estiu, per no dir cap mentida, doncs em van diagnosticar autisme. D'acord. I això, com ho vas rebre tu en aquell moment? Al final t'ha acabat ajudant de tenir un diagnòstic. Perquè hi havia moltes coses que semblava que ho feia com si la gent, com si estigués enfadada amb la gent, que em parlaven, no mirava la gent, o a vegades em deien alguna cosa i ell havia marxat.
És més que res el diagnòstic aquest de l'autisme que és el que ho fa. No és que tu vulguis fer-ho, No, és el mateix diagnòstic. Clar, com no ho sabia, això t'ha ajudat a entendre algunes coses, no? l'autisme, De l'autisme. i comprendre-ho millor. Sí. Molt bé. Doncs, Encara s'hauria de tenir més informació del que és l'autisme, del que és la dislèxia. bueno, és interessant d'anar avançant doncs, cap a aquest camí, que tu també puguis anar-ho, no? Incorporant i puguis anar tenint, no? Més informació sobre aquest tema. Per tant, molt bé. Molt bé, Irene, doncs moltes gràcies A vosaltres, per per explicar-nos el teu convidar-me. testimoni. Ara coneixerem en Marc Verdaguer. Bones, Marc. Bona, Benvingut. igualment. Us presento una mica en Marc. En Marc és de Llagostera, que és una població d'aquí a Girona, per la gent que ens veieu Sí. de molt lluny. És de les Més comarques... cap a Platgeraro i... Exacte. Cap a l'altra banda, Sí, no? cap a l'altra banda. Cap a l'altra banda. I llavors en Marc ens explicarà una miqueta la tasca professional que està fent ara mateix. En Marc està treballant en una empresa ordinària. I llavors el que li volíem preguntar a en Marc és això precisament, no? Marc, tu ara estàs treballant fent feines de gestió administrativa i llavors per tu arribar fins a dia d'avui que estàs fent aquestes feines, com ha sigut aquest camí? Pues una mica complicat perquè, clar, amb el meu sistema visual, doncs, tens de posar lupes de vegades per estudiar, per tal, però, bueno, ja he anat fent, he anat desenvolupant-me i he anat fent. I ara, actualment, no estic fent tasques tant de l'ordinador, sinó anar a totes les missions públiques pues, fent l'encàrrec de la gestoria 5. D'acord. M'han donat l'oportunitat de desenvolupar-me així, anar a fer les gestions, perquè tu treballes per l'empresa 5 de Girona. Sí, 5 de Girona, però també tenim 5 Figueres i 5 Barcelona, però jo m'amoc entre Girona i Figueres, bueno... Vas fent aquestes dues delegacions. Aquestes dues delegacions, però més de Girona. Molt bé. Però jo vinc de l'Astrid i que m'ha fet un curs al Departament de Treball i tot, i bueno, vaig anar fent pràctiques al Fornells Park. D'acord. Però per la vista no anava bé per les escales, com a manteniment. Sí. I després, bueno, però van dir, pots acabar les pràctiques perquè vas bé i tal. Que després, darrerament també va, bueno, director per altres coses que vam passar o alguna cosa, i van tancar l'empresa. D'acord. I és aquest el significat. I després, bueno, també vaig fer pràctiques al Malià Girona, de botones, bueno, però jo ja era en pràctica i prou, i després, el 2006 em vaig entrar a 5 ja de prova, em van donar l'opció de poder desenvolupar, aviam si m'anava bé per la vista, per tot. Si m'anava bé, van veure que sí, i bueno, ja me van... I per tant, des del 2006 estàs treballant... Des del 2006 estic a 5. Són molts anys, ja, molt bé. Des del 2006 estic a 5, bueno, m'han donat l'oportunitat, gràcies, bueno, Maria, la Gemma i tota la família de 5. I bon ambient de treball, per tant. Sí, i bon ambient de treball i, bueno, actualment, mira, estem allà fent les gestions administratives o alguna altra tasca que s'hagi de fer. Que pugui fer pel meu això i... Molt bé, molt bé. Molt bé. També te volíem fer una pregunta d'un tema ben diferent, no? Però que també abans l'hem esmentat i que també pensàvem que era interessant, no? I te volíem preguntar, tu creus que hi ha suficients opcions d'oci per a les persones amb discapacitat? Què n'opines? No, perquè hi hauria d'haver-hi més coses, més subvencions i més coses per a la gent amb discapacitat com a oci nocturn. Perquè, clar, moltes fundacions potser volen muntar alguna cosa com a oci nocturn, però, clar, si no reben suficients subvencions per poder fer-ho, després, clar... Tenen dificultats per poder-ho. Sí, tenen dificultats de fer-ho. Que al fi al cap, bueno, si es pot donar alguna subvenció o alguna cosa
per fer oci nocturn, Ho demanaríem, diguéssim. pues, millor, perquè, bueno, Clar. gràcies també, bueno, Fundació Estany, que ha anat a fer... Està molt bé, no, com a no, Fundació oci, Estany us sí, proporciona, no, sí, opcions oci, perquè pugueu... sí. Clar. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies, Marc. Ens ha Vale. anat molt bé, moltes gràcies per explicar-nos també el teu testimoni, la teva experiència. I en darrer lloc, però no menys important, tenim la Joana Sierra. La Joana Sierra viu aquí a Banyoles. Ella és mare d'un Joel, és un nen de 6 anys que té una discapacitat i li agraïm moltíssim que avui vulgui ser aquí perquè per nosaltres era molt important això, no? Tenir una visió també des d'una mare en aquesta situació que ara mateix us trobeu vosaltres, no? I llavors, com a família, nosaltres una mica el que te volíem preguntar era no? Que com a família, com a mare d'un nen amb una discapacitat, si ens pots explicar una mica si el camí que heu hagut de recórrer, no? Que esteu havent de recórrer, primera, si és senzill, i a més també et demanaríem, creus que és suficient els suports que teniu i l'acompanyament que teniu per fer tot aquest camí? Pues mira, nosotros salimos del hospital cuando Joel ya tenía 5 meses, que ya nos derivaron directamente al CDAP. De allá pues ya nos dijeron que tendríamos 2 horas de fisio a la semana, que me parece que es muy poco para todo lo que se puede trabajar, ¿no? En la primera infancia. Y pues desde allá, al final el acompañamiento que tuvimos era la fisioterapeuta que le tengo mucho cariño y le doy muchas gracias porque al final hacía de psicóloga, trabajadora social y dentro de la terapia que le hacía al Joel. Y al final era ella, ¿no? El acompañamiento que nos hacía porque ya veníamos con una mochila bastante cargada del hospital. Capaz con todo lo que nos íbamos encontrando, ¿no? En ese camino de la incertidumbre de no saber hasta dónde podíamos tirar del niño. Y pues al final tienes que tramitar la dependencia, la discapacidad, que es una burocracia que no se acaba nunca. Aparte, va pasando el tiempo y tú necesitas tirar del niño, por lo tanto, oye, pues que le iría bien, podemos con la música estirar más de él, ¿no? Pues oye, lo apuntamos a musicoterapia, a fisio privado, porque al final 2 horas a la semana era muy poco, pues a quimioterapia, porque el caballo también le puede ir muy bien, pero a todo esto las ayudas aún no habían llegado. Y al final, uno de los 2 padres tiene que renunciar a sus sueños profesionales porque se tiene que ocupar del niño, ¿no? Y de llevarlo a todos estos sitios, aparte de continuar con todo el tema médico. Y pues en este caso, pues decidimos que tenía que hacerlo, bueno, pues que yo quería hacerlo, ¿no? Hasta ocuparme de eso. Y por otra parte, también necesitas mucha ayuda psicológica que no la encuentras en ningún sitio, porque al final la fisio del CDAP sí que me derivó a la psicóloga del CAP, pero te dan, creo que eran 10 sesiones y al final te dice, pues mucha suerte, pero tengo una lista de espera y al final tú continúas gestionando todo eso que continuamos en el camino, ¿no? Pues se acaba, ¿no? ese día porque luego necesita, bueno, empieza la educación infantil y decidimos junto al EAP que iría bien para él pues hacer una educación compartida, ¿no? Pues otro cambio en nuestra vida porque al final tienes que llevar a entrar a una escuela de educación especial unos días y entrar en aquello pues no fue para nada fácil como familia, que al final luego él está súper bien porque tiene allá todos los profesionales que necesita y por otra parte va a la escuela de educación ordinaria que también le aporta mucho el estar allá, pero también nos encontramos pues pues falta de recursos, ¿no? Porque las horas de veilladora son las que son, porque si te encuentras una profesora pues que igual no está preparada para que en la clase haya un niño como el Joel, pues lo notas y al final tú conoces a tu hijo y sabes que no está bien yendo allá.
pero luego tú insistes porque sabes que le va bien estar en el entorno de la escuela ordinaria. Y pues ahora, este curso hemos empezado la educación primaria. A ver si tenemos suerte con la tutora, que es muy triste pues pensar una cuestión de suerte cuando deberían de estar todos pues formados, ¿no? Con voluntad, con ganas de tener en las aulas pues a niños con discapacidad. Y el acompañamiento pues hasta hará bueno, cuando empezó la escuela después del CEDIAP, pues de casualidad pues encontré a la Fundación Stein y el acompañamiento actual que tenemos pues es de parte suya y la red de familias que hay allá, que al final son los que nos acompañamos y familias que han pasado ya por lo que estamos pasando nosotros ahora y te dicen, oye, pues yo lo gestioné así, pero al final somos pues las mismas familias. Ja tens aquesta xarxa, no? Perquè tu consideres que el teu fill té tots els suports necessaris que necessitaria per tenir una bona qualitat de vida ara mateix? O t'agradaria... Bueno, quina seria la resposta, no? Aquesta Pues mira, pregunta. para tener una calidad de vida tenemos que estar allá como padres, luchando, alzando la voz, pues, tocando puertas, porque si en algún momento como padres decidimos como tirar la toalla, es como, ¿qué pasará con él, no? Porque siempre te encuentras piedras en el camino. Y yo creo que de soportes, pues el ocio adaptado al menos. Yo aquí en la comarca, pues no he encontrado nada porque al final te dicen, pues necesitamos un monitor porque él tiene que estar todo el rato con una persona acompañándolo, ¿no? Necesitamos un monitor, pero no pueden ser los padres. Pues o te lo buscas tú o acudes a la Fundación Stein que te eche una mano, ¿no? Mira, Pero sí. no están, no tienen como los monitores o los recursos para tener a los niños. I de sàlida ser una opció, no? Que sigui una opció que estigui plantejada i que, per Claro. tant, Que sigui quieras fàcil escribir, un cop arribes i simplement allò s'actuï claro, que sense quieras més escribir a dilació, tu no? hijo y te diga, vale, ningún problema, pero no, siempre hay un pero de entrada, ¿sabes? Y bueno, y lo de la escuela ordinaria, pues más recursos, la velladora, este curso pues nos han bajado muchas horas, a ver cómo se lo montan en la escuela ordinaria para que esté acompañado, pues que queda mucho camino. Això. I una Jo, escola d'educació especial. digue'm, Marc. Perdó, i una escola d'educació especial. Jo havia anat a Juan de la Vella a Girona. Tu havies anat, a una escola d'educació O especial. sigui, jo havia anat a primària en una escola ordinària, com diu ella, Sí? i la secundària, o sigui, a mitja, que clava 2 dies o 3 Feies compartida sí, a l'institut i 3 dies a Juan de la Vella a a la Girona. Font de la Vella. Molt interessant el testimoni, Sí. Joana, d'aquest camí que no hauria de ser així, no? Hauria de ser tot plegat molt, molt més senzill. Moltes gràcies. Bueno, Agrair-te. me gustaría dar las faltaría. gracias a la Fundación STAI porque hacen un trabajo maravilloso, sobre todo con los niños y adolescentes y con las familias que están allá, pues que sabemos que los podemos llamar y siempre nos van a echar una mano. I tant que sí, i tant que sí. Doncs moltes gràcies a tots tres. Ha sigut un plaer tenir-vos aquí i agraïu molt el vostre testimoni. És molt important. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Doncs, sí, ja podeu anar cap allà. Ai, no passa res. Pateixi. Ara l'agafarem. Gràcies, Irene. De res, a tu. Per reveure. Passem, doncs, després d'aquest espai de testimonis, passem, doncs, al que és la pròpia presentació de l'informe. Sisplau, us demanaria doncs, a en Víctor Galmés i a la Maria, sisplau, Maria. A la Maria Sánchez, de la consultora Casnet i coautora de l'informe. Benvinguda. Avui aquí, li ha costat una mica d'arribar, sabem.
però finalment la tenim aquí. Sí, però no per falta de No per falta de mires ganes. territorials, eh? Però els cotxes a vegades s'espatllen. Exacte. I sort que veníem molt de temps, Maria? Sí. Has patit una mica, però ja ets Ja aquí. sóc aquí, ja sóc aquí. Molt bé. I també donar-li la benvinguda a en Víctor Galmés, director de DINCAT. Exacte, al micro. I al qual li donaríem la paraula, Víctor, perquè poguessis fer la primera intervenció abans, sí? O li donem la No, paraula perquè- primer a la Maria, sí? Bueno, agrair també la que esteu muntant, que treballem junts i que comenci la Maria, que és la que ha Sí, treballat perfecte. l'informe. Perfecte. Sí, Endavant. aprofito mentre anem canviant la presentació també per donar les gràcies per la invitació a la Fundació Graners. Jo també li deia Fundació Graners, s'ha de dir. Sí, ara amb l'Irena, li haurà Irena, gràcies, Sí, sí. perquè gràcies a la Irena ara sabrem que sí, que hem de dir Graners Fundació. Correcte. Disculpeu, que m'estic barallant. Mhm. A És que no està veure. posada, no? No, perquè és en l'altre. Hem de trobar aquí sota. Sí? Perquè està en format. Sí? Disculpeu, podríeu venir un moment? Pau, podries venir un moment? Perquè estan a la mateixa fulla. Suposo que s'ha de minimitzar. Val, d'acord. D'acord, doncs ja ho tenim aquí. Val. Endavant, Maria, aquí tens per presentar. Estan certs, sí. Val, doncs, bé, doncs, moltes gràcies. Jo sóc la Maria, sóc una de les coautores de l'informe i de la mateixa manera que vaig fer a Barcelona, volia agrair a Graners Fundació, a DINCAT, a les persones del Lab DINCAT, a totes les famílies que han contestat els nostres, veureu, hem fet uns qüestionaris, a totes les famílies, a totes les persones amb discapacitat intel·lectual que també ho han fet, a les entitats. Creiem que ha sigut una feina bastant de recopilació de dades i ens han vingut molt bé tots els inputs de tots els agents implicats, no? I bé, simplement, doncs això, es tracta del segon informe de la situació de les persones amb discapacitat intel·lectual a Catalunya. Hem vist, avui hem parlat, no, de 3 experiències. Aquí el que fem és intentar sintetitzar amb dades i amb informació doncs, la resta, no? Fins a arribar a les més de 86.000 persones que tenen una discapacitat intel·lectual a Catalunya. Per tant, volem fer el seguiment de la seva situació, hem intentat recopilar la màxima informació possible que tenim disponible o que hem aixecat nosaltres, ja sigui via bases de dades, metodologia quantitativa, no? Bases de dades que existeixen o que s'han demanat al portal de transparència a la Generalitat perquè ens les passés, però també una metodologia qualitativa de parlar amb la gent, de fer grups de discussió amb persones amb discapacitat intel·lectual, amb famílies d'aquestes persones i d'enviar aquests 3 qüestionaris, no? En aquests 3 agents que dèiem. I amb tota aquesta informació hem intentat ordenar-la i posar-la en aquest informe que, com veieu, petit no és. Vol dir que hi ha molta informació i tot i així em falta moltíssima i ja ho anireu veient, però moltíssima. I de fet, no es pretén que llegiu, però en l'annex de l'informe nosaltres hem fet un llistat de tot allò que com a mínim hauríem de tenir per poder valorar bé quina és la situació de les persones amb discapacitat intel·lectual a Catalunya. I totes aquestes d'aquí no les tenim, no? I per tant, hem pensat que era bo que es veiés que no són poques i que a més no és només això, sinó que, com es comentava abans, a vegades quan us parlaré de la discapacitat en general, perquè no tenim dades per la discapacitat intel·lectual en particular. A vegades us parlaré de Catalunya, a vegades ni tan sols tenim la dada per Catalunya, ens n'hem d'anar al conjunt de l'Estat i ja no parlo de la territorialitat en la qual ens trobem amb indicadors comptats que podem anar a desgranar-los al nivell que ens agradaria. Per tant, tot i que s'ha fet molta feina, encara en queda molta per fer per entendre bé quina és la situació. Com també s'ha dit, l'estructura de l'informe és en base a la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat i, per tant, s'ha ordenat per veure on estem en termes de compliment de tots aquests drets i, per tant, hi ha apartats concrets per cada un d'ells.
tot i que hi ha dues coses que es tracten de manera transversal. La primera és la perspectiva de gènere, perquè creiem que és important veure-la en cadascun dels drets. No és un dret per separat. La situació de les dones difereix en molts casos, independentment del dret que mirem, i per tant, per això s'ha tractat de manera transversal, i també s'ha fet el mateix amb el dret a la igualtat de tracte i no discriminació. I així podem veure aquesta interseccionalitat. Per tant, si estem dient que l'informe l'estructurem en base a la Convenció, una de les coses que hem fet és, anem a preguntar a les persones amb discapacitat intel·lectual i a les seves famílies què en saben de la Convenció. I el que ens trobem és que es coneix molt poc. La majoria de les famílies i una molt bona part de les persones amb discapacitat intel·lectual no la coneixen. Que això ens reafirma en que és així com s'ha d'estructurar l'informe, perquè és, efectivament, com es deia abans, d'obligat compliment i, per tant, hem d'anar monitoritzant com va això i donar-ho a conèixer. I, a més, inclús aquelles que ho coneixen, la gran majoria diuen que s'ha avançat molt poquet. I, per tant, de nou, és important posar-hi el focus. Però abans d'entrar en cada un dels drets particulars, anem a parlar una mica de xifres, de quanta gent estem parlant. Doncs estem parlant de més de 660.000 persones amb discapacitat en general, de les quals, com deia abans, més de 86.500 són persones amb discapacitat intel·lectual. I amb aquesta perspectiva que això és un segon informe i que, per tant, ens permet també veure com van creixent o sigui, com són les tendències, el que veiem és que precisament és la discapacitat intel·lectual la que més creix en els últims 5 anys. Si filem una miqueta més prim de qui són aquestes persones, doncs són en una proporció elevada homes, hi ha 4 de cada 10 són gent jove, i per tant, un 60% tenen graus de discapacitat entre el 33 i el 64. Bé, una vegada ja hem posat sobre la taula de qui estem parlant, que entenc que per ningú d'aquesta sala és una sorpresa, però és important posar sobre la taula això, anem a entrar en cadascun d'aquests drets a poc a poc. I anem a començar pel principi, pel que ens explicava la Joana, per la infància. Doncs tenim més de 46.000 infants amb discapacitat, el 70% dels quals tenen discapacitat intel·lectual i una miqueta més si contem persones amb discapacitat intel·lectual i física. Perdoneu. Llavors, en la infància, i també se n'ha parlat avui, tenim tota la banda de l'atenció precoç, i aquí és on entra tot el tema dels CDIAPs que comentàvem, i el que veiem és que en els últims 20 anys s'ha multiplicat per 10 el nombre d'infants que van als CDIAPs. I el nombre de CDIAPs és veritat que també s'ha incrementat una miqueta, però aquest augment, diguéssim, de la demanda, aquest augment de l'oferta no ha compensat l'augment de la demanda i, per tant, el que estem veient és que hi ha llistes d'espera en el temps creixents. L'altra banda, ho faré tot, és com una pinzellada de tot, però com podeu veure l'informe després és molt més extens, però si no em faríem fora. La segona banda són les tuteles. I el que veiem amb les tuteles és que les persones amb discapacitat intel·lectual, els infants amb discapacitat intel·lectual, tenen més dificultats per accedir a l'acolliment familiar i quan ho fan, les tuteles fins als 18 anys són més llargues. La següent qüestió que es tracta a l'informe és l'accessibilitat. I en aquest cas és una de les cosetes que podem dir que tenim bastant pendents. És a dir, s'han fet moltes millores en accessibilitat, o existeixen subvencions que promouen la millora de l'accessibilitat, però és que només un 22% d'aquestes subvencions s'utilitzen per millores de l'accessibilitat cognitiva. La gran majoria són millores de l'accessibilitat física. I, per tant, aquí tenim un gran buit en la millora de l'accessibilitat per a les persones amb discapacitat intel·lectual. De fet,
6 de cada 10 persones, segons un estudi, consideren que és difícil, per exemple, entendre els bancs o l'administració o les instruccions de les qüestions que compren, no? Un electrodomèstic, alguna qüestió d'aquestes. Per tant, aquí encara hi ha molt camí per recórrer. En termes de la igualtat en el reconeixement com a persona davant la llei, aquí és un d'aquests brots verds que es comentava abans. No? Amb l'aprovació de la nova llei estatal és cert que l'assistència a la capacitat jurídica ha augmentat en un 16% i han disminuït les tuteles en un 27%. Després segurament el Víctor ens parlarà que tot el bo té una contrapart, no? Però aquí sí que podem dir que és una millora, no? En l'accés, en la igualtat, en el reconeixement de les persones davant la llei. I aquí, en aquesta idea de mirar les coses de manera transversal en termes de gènere, veiem, tot i la millora, no? Veiem encara unes diferències de gènere importants. Continuant en l'àmbit de la justícia, però sobre l'accés a la justícia, aquí sí que ja tenim bastants més problemes. En el que és l'accés al sistema judicial no tenim dades. No podem saber si està millor o està pitjor. No hi ha res. I no hi ha res en termes tampoc, per exemple, de sentències en lectura fàcil. No ho sabem. I, per tant, no sabem on som. Si anem una miqueta, posem el focus en l'àmbit penitenciari, aquí, per Catalunya tenim molt poca cosa, per no dir pràcticament res, i ara en parlaré de l'única coseta que sí que té dades, i si ens remuntem a Espanya, veiem que el 10% de les persones recluses presenta alguna discapacitat i més de la meitat d'aquestes tenen una discapacitat intel·lectual. Per tant, tenim una proporció de població prou important en l'àmbit penitenciari com per tenir-ho més en compte segurament i tenir com a mínim dades de Catalunya. No? I a Catalunya sí que és cert que tenim les dades del programa d'atenció de Catalonia i Ampans, que ja ens indica una mica aquest creixement, perquè el que veiem és que van passar de 71 persones ateses el 2020 a 236 el 2023, que és un creixement molt gran. Un dels temes principals, quan es pregunta sobre quin és el dret més important de tota la Convenció, tant a les persones amb discapacitat intel·lectual com a les seves famílies, el primer que surt sempre és el de la igualtat i la no discriminació, i després d'aquest sempre surt el tema de la vida independent, la inclusió en la comunitat. I aquí són moltes qüestions que podríem estar parlant-ne hores, però la primera és sobre la vida quotidiana i l'autonomia per decidir què fer amb la pròpia vida. I aquí, tot i que les persones amb discapacitat intel·lectual són una mica més optimistes que les seves famílies sobre l'autonomia que tenen a l'hora de prendre decisions, amb el que pràcticament hi ha un consens és en que necessiten aquesta autonomia, o sigui que l'han de tenir. Però per tenir aquesta autonomia calen moltes més coses i entre elles cal, i aquesta autonomia, aquesta inclusió en la comunitat, entre elles cal un habitatge. O sigui, sense un habitatge és molt difícil i aquí entra tot el tema de la desinstitucionalització que es comentava abans. I en aquest punt és de nou un punt on sembla que hi ha certes dificultats o certs reptes d'aquí cap endavant. Perquè de les persones que ens van contestar el qüestionari, només la meitat havia pogut decidir on vivia, per tant, estem amb aquesta autonomia només en la meitat, i a més, quan ens anem a mirar dada administrativa, només al voltant del 10% dels lloguers socials i dels pisos d'autonomia són atorgats a persones amb discapacitat intel·lectual, que si tenim en compte les característiques de les persones que haurien d'entrar en aquest pis, aquest percentatge està molt per sota del que els hi tocaria. I a més, hi ha pocs ajuts per fer front a les despeses. No és només tenir un pis, és a més poder pagar-lo i hi ha molt pocs ajuts que es puguin concedir. I mentrestant, mentre ens movem cap al model de la desinstitucionalització, hi ha altres serveis que ja fa segurament més temps que estan allà, alguns que promouen l'autonomia, com el servei de l'autonomia a la pròpia llar, però també
altres tipus de serveis, com els serveis residencials o els centres d'atenció especialitzada, i en principi estan tots prou col·lapsats. O sigui, tot i que s'han fet millores, i és cert que s'han anat millorant, de nou passa el que comentàvem abans, de la demanda no queda ben absorbida per l'oferta i es generen llistes d'espera i temps d'espera bastant llargs. Tornant una mica cap enrere i anant al tema de la infància, també hem fet una anàlisi sobre educació, i les pinzellades són: la primera, que a l'escola ordinària l'alumnat amb discapacitat intel·lectual se centra a les escoles públiques, i aquí, per tant, tenim una mica un forat en els centres privats i concertats. I una altra tendència que caldrà estudiar amb el temps és la prevalència de l'alumnat amb trastorn de l'espectre autista, que va creixent i que segurament s'haurà d'investigar millor en un proper informe quan toqui. Un cop passada l'etapa obligatòria, si mirem a la postobligatòria, aquí ja de nou tenim un altre punt negre. No tenim informació a nivell universitari, no sabem, però tenim la prèvia, que és que a la universitat has de fer el batxillerat, i al batxillerat hi arriben molt pocs. I, per tant, això ens indica una mica aquesta falta d'accés a estudis postobligatoris. I l'altra qüestió que volia destacar és la qüestió dels centres d'educació especial, on aquest any, l'any 2023, hi havia més de 8.000 alumnes matriculats, i és el nombre més alt en els últims 13 anys. Per tant, estem en una situació d'inscripció elevada en els centres d'educació especial. L'altre àmbit que miràvem també és l'àmbit de la salut. Aquí el que veiem és que hi ha una de cada 3 persones amb discapacitat a Catalunya, i de nou, discapacitat, no discapacitat intel·lectual, perquè no tenim la dada, deien que el seu estat de salut era dolent o molt dolent. Llavors, nosaltres el que vam fer és també preguntar-ho a les persones amb discapacitat intel·lectual, donat que no tenim la dada, doncs anem a preguntar-los com a mínim a les que ens contesten al qüestionari. I sobre la salut emocional trobàvem com que un terç ens deia que estava bé, un terç ens deia que regular i un terç ens deia que malament. I llavors vol dir que hi ha una proporció prou rellevant com perquè posem una mica el focus en tot el tema de la salut emocional, que també és una cosa que ha anat creixent en els últims anys. De fet, quan mirem la dada administrativa, fem el creuament amb la dada administrativa, el que veiem és que el nombre d'atencions als serveis especialitzats ha crescut moltíssim en els últims anys, i que, per tant, ens indica també una mica aquesta tendència que les persones ens explicaven en els seus propis qüestionaris. Una qüestió que també és nova d'aquest informe és que si parlem de transversalitat de gènere hem de parlar també de coses concretes i de salut ginecològica. I aquí hi ha unes quantes coses a l'informe, però m'agradaria destacar que quasi bé el 80% de les dones amb discapacitat intel·lectual han de parar les seves activitats habituals quan tenen la menstruació, que, a més, una de cada 3 de les que ens han contestat al qüestionari no han anat mai a una consulta ginecològica, i que el 60%, a més, diu que quan hi van, el facultatiu o facultativa no es dirigeix amb elles directament, sinó la persona que les pugui estar acompanyant. També hi ha qüestions d'obesitat que sabem que estan creixent en la població en general, l'obesitat tant a nivell per persones adultes com infantil, però en les persones amb discapacitat està creixent una miqueta més i, per tant, també cal monitoritzar-ho. I després hi ha la qüestió de la sobremedicació, que no és nova d'aquest informe, i, de fet, les dades que posem són les mateixes que ja es van posar a l'informe anterior, la qual també en si mateix és una qüestió important. Han passat 2 anys i les dades que tenim són exactament les mateixes que teníem fa 2 anys. I és que, en general, hi ha un terç de les persones amb discapacitat prenia entre 5 i 9 fàrmacs al dia. Sobre treball i ocupació, aquest és un dels drets que és sorprenent com no tenim dades per la discapacitat intel·lectual. La gran majoria de les dades que tenim són per la discapacitat en general. I en treball i ocupació, com bé ens han explicat, és precisament que és extremadament rellevant tenir aquesta diferenciació. De totes maneres, si
ens anem a les poques dades que tenim, veiem que només 1 de cada 10 persones amb discapacitat intel·lectual treballa, que de fet m'ha alegrat molt veure que aquí no es complia, que eren de les persones en edat de treballar, eren 2 de 2. Vull dir que això ja és tota una qüestió, però en general la ràtio és molt més baixa. I a més, el 80% de les persones que li hem preguntat nosaltres que no treballaven, però els agradaria fer-ho. Vull dir que estem tenint un problema d'inserció, no és una qüestió de voluntat, sinó una qüestió d'inserció, de problema d'inserció, amb una bretxa de gènere important, com també la hi ha en la població general, i per les persones que treballen, aquests sous, a més, són més baixos. I no és que siguin més baixos perquè se'ls paga menys per se, però és que venim arrossegant qüestions que fan que aquests sous siguin més baixos. Hem dit que arriben menys a la postobligatòria, per tant, venim ja amb una bretxa educativa. Arribem al mercat laboral i cobrem menys perquè la feina que fem està menys remunerada. I a més, és a dir, és tot el cicle vital que fa que arribes al mercat laboral i es generin aquestes bretxes que de nou impacten en el poder mantenir un nivell de vida adequat. Això ens porta al següent dret, que és el de poder mantenir un nivell de vida adequat, i la protecció social, que aquí tenim l'altra contrapartida. Tenim el treball i tenim, per tant, els ingressos que puguin tenir del treball, però tenim les prestacions socials, les contributives i les no contributives. I el que veiem és que tot i existida, o sigui, la majoria, o el 63,02, posa aquí, % de les persones que reben la prestació no contributiva d'invalidesa tenen una discapacitat intel·lectual, o sigui, és un percentatge molt gran i aquestes prestacions són molt petites, són 440 euros, estem parlant del 44% del salari mínim. O sigui, si els salaris són més baixos, o la remuneració és més baixa per una banda i, a més, les prestacions no arriben ni a la meitat del salari mínim, tenim un problema de garantir el nivell de vida. I això ens passa amb altres prestacions que també existeixen, com, per exemple, la renda garantida, que les quanties són més altes, és cert, que en les prestacions no contributives, però no té en compte el greuge que suposa econòmic, el greuge econòmic que suposa tenir una discapacitat i, per tant, a l'hora de definir les quanties no té en compte això i de nou, genera una bretxa respecte a la població general. I ja no parlar de les deduccions fiscals, on Catalunya és una de les comunitats autònomes amb menys deduccions fiscals. Però no podem parlar de nivell de vida adequat i protecció social sense pensar en les persones cuidadores de les persones amb discapacitat intel·lectual. I aquí tampoc us donaré cap titular que no sapigueu. Estan altament feminitzats, les cures estan altament feminitzades, hi ha més de 100.000 persones inscrites al registre de la Generalitat, el qual vol dir que segurament en són moltes més, perquè inscriure't al registre tampoc aporta res, per tant estem parlant que això és una xifra segurament cap a la baixa. I nosaltres hem preguntat també de nou al qüestionari i la meitat de les famílies ens deien que no comptaven amb cap professional o recurs extern i, per tant, les cures les feien les pròpies famílies, amb el pes que això implica en termes de conciliació amb la vida pròpia, però de la resta, de l'altre 50% que ens deien que tenien ajut, aquest ajut no arribava ni al 50% de la jornada diària. Vol dir que això també ho havia de compensar la família, i, per tant, amb el que això suposa en termes de càrrega mental, d'esgotament, de cansament i també de sacrifici, d'amor. Aquí veieu totes les paraules, n'hi ha de totes. I arribem a l'últim, que és un dels grans forats a nivell d'informació, que és el de la participació en la vida, com bé ha dit la Laura abans, política, pública, la vida cultural, les activitats recreatives, el lleure, l'esport, l'oci nocturn, com dèiem. Aquí no tenim dades absolutament de res, no n'hi ha. L'única dada que hem trobat sobre oci és de l'enquesta edat, però és per discapacitat en general, o sigui, tampoc és per discapacitat intel·lectual, i és per participació a la vida política, on un 11% de les persones amb discapacitat deien que en les eleccions del 2020 havien tingut dificultats per exercir el seu dret a vot.
Sobre la participació en l'entorn comunitari, en el lleure, aquí no hi ha res. Llavors nosaltres ho hem preguntat en el qüestionari i el que veiem és que des de la part de les persones professionals, de les entitats i associacions, en un 90% creuen que les persones amb discapacitat intel·lectual no poden participar en l'entorn comunitari de la manera que segurament hauria d'estar passant, i les pròpies persones amb discapacitat intel·lectual, quan han estat preguntades sobre això, en un percentatge gran han dit que costa generar llaços d'amistat, no? I que els hi costa socialitzar, però tot i així s'ha de reconèixer que el 77% d'aquestes persones estan satisfetes amb la seva vida social. Però, tot i les dificultats que els hi pot suposar fer aquests llaços. Llavors, bé, ara li passo la paraula al Víctor, que farà una mica una cloenda de tot això, però simplement des de la part de coautoria de l'informe, com veieu, hi ha qüestions que tenen una tendència positiva i que sembla que milloren, hi ha qüestions que encara no, que estan on estaven i qüestions potser que empitjoren, no ho sé. El que segur que sé és que falta moltíssima informació i que si hi ha un tercer informe d'aquí 2 anys, tot aquest llistat de dades que hem posat allà hauria de ser-hi. I tots aquests drets pels quals no tenim la separació, hauríem de tenir-la. I tots aquells que hem hagut de tirar d'un qüestionari, ens encanta escoltar el que ens expliqueu, però segurament més des del punt de vista del grup de discussió, de l'entrevista, però no tant del qüestionari per recopilar la dada. La dada ja hauria d'existir i hauríem de poder contrastar-la amb tots vosaltres per posar-ho en l'informe, però des de la vessant qualitativa, no des de la vessant d'haver de recaptar aquestes dades. Llavors, dit això, jo li passo la paraula al Víctor. Moltes gràcies, Maria. Aquí la primera reflexió a portar sobre que veiem com a indicat és que fer un informe descriptiu com aquest ens posa llum a moltes coses que avui principalment sou d'entitats sòcies que esteu en el dia a dia, esteu a la primera línia i que moltes necessitats, drets que no estan coberts són coses que ja teníeu identificades, però és molt diferent quan tenim dades per poder anar a reivindicar-les, quan li posem al davant un informe com aquest, que li dona molta més solidesa i que ens permet coses que surten coses noves, evidentment, però moltes coses que sabíem tenir al darrere unes dades que ho respalden. I això és el que permet, a la part de les conclusions, i per això també explicar-les, enllaçar tot el contingut de l'informe amb els reptes, les necessitats, les reivindicacions que tenim a DINCAT. I aquí vàrem fer un gran esforç perquè sortien per cada àmbit, per cada apartat, sortien moltes coses, vull dir, les conclusions són àmplies, però ara veig aquí el Toni i la Maria que ens deien hem de ser capaços de condensar-les, de poder estructurar-les i poder explicar-les en 4, en 5, màxim 7, dèiem, i al final vàrem fer aquest esforç d'intentar condensar-ho en 5 grans reptes que intenten aglutinar una miqueta el resultat, les conclusions de l'informe. N'hi ha de més llargues, si ho mireu trobareu unes conclusions una mica més llargues, però sí que n'hi ha 5 que són les que m'agradaria destacar. La primera seria en base al sistema de serveis socials que tenim i que en base a la convenció i el que marca l'informe és que cal actualitzar la cartera de serveis, això és una realitat que teníem però que es posa de manifest i no només cal treballar la qualitat d'aquests serveis, és a dir, com s'adapten a les persones i com cobreixen els drets que no estan coberts, sinó en quantitat també, en la llista d'espera, la gran llista d'espera que tenim, en base a l'estructura dels serveis que tenim a dia d'avui, i una cosa no ha de treure l'altra i hem de permetre avançar. Per tant, llistes d'espera, actualitzar la cartera i necessitats complementàries que surten, perquè si avancem en l'actualització de la cartera incorporant el dret a la vida independent i els suports a la vida en comunitat per a aquelles persones que així ho vulguin fer, ens apareix una problemàtica que és la que tenim, la població en general, que és la de l'accés a l'habitatge. I per tant, aquí aquesta mirada a la cartera dels serveis socials ha d'estar complementada amb unes polítiques d'habitatge que permetin accedir al dret de la vida en comunitat i la vida independent. Incorporar-hi moltes coses que avui no hi són, però que són molt importants i que té a veure la participació en la societat. Parlem de lleure, cultura, esport, política,
i segurament el punt on estem avui és diferent en el que estèiem fa 10, 20 o 30 anys, on hi havia unes prioritats, però si per molt que tinguem que les persones tinguin feina, puguin tenir habitatge, no estaran incloses o no se sentiran part de la societat si no tenen activitats socials, culturals, esportives, de lleure, i aquesta part queda pendent d'incorporar a la cartera i que es consideri com a dret, no? I que és bàsic per parlar d'una inclusió plena. Tenim aquest gran primer repte que és serveis socials, un altre gran repte que és l'àmbit laboral, que ja sortia, i que aquí el gran repte és tenir una estratègia catalana per l'ocupació de les persones amb discapacitat i una estratègia que contempli una mirada àmplia, però que tingui un contingut específic d'acció positiva per a les persones que tenen més necessitat d'inserció en el mercat laboral, que són les persones amb discapacitat intel·lectual, però sempre parlem també de les especials dificultats en paràlisi cerebral, salut mental, autisme i grans discapacitats. Per tant, aquesta estratègia de contemplar aquesta acció positiva i que s'hi han fet passes, i aquí, quan parlaven de Broadverse abans, sí que aquesta acció positiva es comença a veure, però queda molt de recorregut. I quan dèiem que és una estratègia completa, ha de ser transversal, perquè un factor clau és la formació ocupacional, la formació en el treball. Aquí la mancança en l'accés a estudis postobligatoris queda molt fregant en les dades que tenim, i un tema, per exemple, molt més concret, però que fa anys que estem treballant com a sector, és la formació dual, no? Que les persones es puguin formar fent i que, per tant, és una eina de formació per la millora de la inserció laboral, que a dia d'avui, si no està adaptada, no està a l'abast del gruix de les persones amb discapacitat intel·lectual, i per això hauria d'estar incorporat en aquesta estratègia. Un tercer gran repte és que seria l'àmbit educatiu, i que tinguem un sistema educatiu inclusiu. Quan diem sistema, una mirada àmplia de tots els recursos i dispositius que tenim, tant l'escola ordinària com l'escola d'educació especial, com el CEPSIR, que ha de fer d'enllaç entre les dues, com tota la resta de dispositius que hi ha. I aquí la que hi ha és una gran mancança de recursos, tant humans com de diners. És a dir, no hi ha prou persones especialitzades en fer-ho, i no hi ha els recursos suficients per tenir aquests professionals o perquè el sistema sigui educatiu. Quan parlam de l'escola ordinària, i ho comentaven abans les experiències que deien, tot el professorat hauria d'estar format en temes d'inclusió, a banda de tenir els perfils professionals especialitzats que puguin atendre les necessitats específiques de cada cas, i que són diferents quan parlem de discapacitat física que quan parlem de discapacitat intel·lectual. Però necessitem els perfils especialitzats i que tothom pugui acompanyar-los, i que sigui una feina de tots. I per tant, aquí estem lluny a l'escola ordinària de tenir aquesta inclusió, però que també ha d'estar completament complementada amb unes escoles d'educació especial ben dotades, amb uns ratis que fa més de 10 anys que no s'han actualitzats, amb uns canvis dels perfils, que això també sortia, que cada vegada són més complexes, que per tant necessiten més dotació de personal, més perfils especialitzats, i en fi, una actualització del finançament d'aquestes escoles que també arrosseguem, i que a més veiem que han de formar part del sistema. És a dir, que evidentment que hem de treballar, o que la vocació i l'objectiu ha de ser quantes més alumnes puguin anar a l'escola ordinària millor, però sabent que n'hi ha molts que almenys a dia d'avui necessiten l'escola d'educació especial i que per tant forma part del sistema, i més amb una tendència creixent a la matrícula, i que per tant s'està invertint la previsió que es feia en el decret d'escola inclusiva, que també s'ha d'acabar de desplegar i segurament s'ha de complementar, perquè és un decret que, tot i que s'ha pogut avançar, no està solucionant l'àmbit de la inclusió. Per tant, he fet tres grans reptes: cartera, serveis socials, àmbit laboral, àmbit educatiu. I després, vinculat en els serveis socials, és que l'àmbit social, els serveis socials, un gran repte és que ha de ser un sistema. És a dir, a dia d'avui és una de les potes de l'estat del benestar, però no està dotada de la mateixa manera que les dues altres grans potes, que és l'àmbit de salut i educació. I per tant això lliga molt en la manca de recursos que tenim, però també la manca de dades. Un cop tu ets sistema i tothom entra en el sistema i les dades estan connectades, i hi ha uns instruments digitals, informàtics, que permeten recopilar aquestes dades, és el que
permetria que no estiguéssim amb l'anets de mancances d'informació tan grans com hi ha. Per tant, hi hauria de ser un sistema que, a més, doni resposta a moltes dels temes que hem identificat. Per exemple, si tu tens un sistema, es queda molt més evident la desigualtat territorial, que si els recursos van sortint sense una planificació, sense una estratègia, doncs ens trobem que a Catalunya a dia d'avui la cobertura és insuficient en general, però molt desigual per territoris. Per exemple, cal reconèixer el paper de les cuidadores no professionals, que no és un sistema, tampoc hi ha molt pocs mecanismes per incorporar-les i sí que hi ha ajuts, prestacions, però que el que s'ha vist i posa les dades de manifestes que són del tot insuficients. Com també poder abordar tot el tema del sobrecost de les famílies que tenen persones amb discapacitat. És un sobrecost afegit i que fins que no tinguem aquesta mirada completa com a sistema no quedarà incorporat o no se li donarà resposta, perquè s'estan abordant els temes de manera puntual, específica, fragmentada i en calaixos, com anem dient. I per últim, un gran repte, que és el de la igualtat de tracte i no discriminació, que sortia com una de les preocupacions principals, i que aquí incorpora tot el tema de l'accessibilitat, de l'accessibilitat cognitiva des d'una perspectiva d'accessibilitat universal i d'una perspectiva que el repte és que Catalunya sigui accessible universalment i, per tant, en el nostre cas, accessible cognitivament. I aquí el camí és ingent, vull dir, partim no de zero, però pràcticament, si comencem a parlar de tots els àmbits digitals, de la relació de les administracions, amb les empreses, tot això no està dissenyat per ser accessible. I això no vol dir que no s'hagi d'avançar, vol dir que segurament trigarem temps i tenim el codi d'accessibilitat que forma part dels brots verds que parlàvem abans, però això s'ha d'aterrar, s'hi han de posar recursos, s'hi ha d'anar treballant i hem d'aconseguir que aquesta accessibilitat s'abordi de tots els àmbits. I ho llegeixo perquè n'hi ha molts, és de l'àmbit sanitari, judicial, penitenciari, cultural, recreatiu, polític, i en podríem fer molt més. I abans ho comentava la Maria, per exemple, quan ve l'àmbit judicial ens trobem que hi ha avanços com el suport a la capacitat jurídica, que acaba en figures com la tutela, i és un avanç, anem avançant cap a la convenció, però van generant problemàtiques com després la pèrdua de prestacions vinculades en aquest avanç en la presa de decisions, però quan perds la figura de la tutela o de tenir, ja no consta com un fill a càrrec, perquè sobre estar prenent les seves decisions es perden aquestes prestacions. Doncs, aquí és tot un entramat de temes a treballar perquè ho hem de mirar ho hem d'abordar des d'una mirada integral, com dèiem abans, com a sistema i d'accessibilitat en tots els seus àmbits. I això són els grans temes que, com deia, jo crec que els tenim identificats i encarrilats, però aquí els poden desenvolupar i els poden plantejar cap a l'administració demanant polítiques amb unes dades que ho avalen i que, sobretot, ens han de permetre anar fent seguiment de com anem avançant en cadascun dels drets i en cadascun dels reptes que tenim al davant. Molt bé. Aquí, moltes gràcies. Moltes gràcies, Víctor. Continuem. Un aplaudiment. Un aplaudiment. Ens hem allargat una mica més, comencem ja al tram final d'aquest acte. Ara sí que un breu espai... No ens abandoneu encara? No? Voleu marxar molt ràpid? Heu vist patates xips allà al final. Donareu un breu espai per si algú vol fer alguna pregunta? Sí? No? Si ha hagut alguna pregunta a fer, la pot fer ara. I si no, no hi ha problema perquè a continuació ens veurem i per tant podeu agafar la Maria per banda o podeu agafar en Víctor per banda. Sí? Doncs ara sí, ja podeu baixar i doncs li diem, sisplau, a la directora de Serveis Territorials, Elga Noell, si ens vol acompanyar, sisplau. Aquí tens el micròfon. Sí, gràcies. Endavant. Bé, bona tarda. Gràcies per haver-me convidat, directora de la Graners Fundació, president i directora d'INCAT, senadora i altres autoritats que esteu per aquí, al Parlament també, diputat. Doncs gràcies. Primer de tot, moltes gràcies. Sobretot agrair en els 3 testimonis, la Irene, en Marc i la Johanna, perquè crec que és molt important que en actes com aquest hi hagi presència de persones que puguin explicar
la seva experiència. Bé, abans de res, excusar la consellera, no ha pogut assistir a aquest acte, va assistir a la presentació a Barcelona, però en aquest cas li ha estat impossible per temes d'agenda. Per tant, excuso la consellera i vinc al seu nom. Us vull felicitar sobretot per l'elaboració d'aquest informe, perquè realment tenir dades del que està passant és l'única manera que tenim de visibilitzar allò que està passant. Jo vinc del món de les dades i, per tant, sé que és molt important recollir i anar recollint i anar nodrint aquest sistema que al final ens podrà portar a tenir un recorregut. Per tant, gràcies per aquest esforç important, perquè és veritat que costa molt trobar dades i sobretot costa molt trobar dades territorialitzades, desagregades i que tinguin una mica de coherència. Per tant, la vostra feina en aquest cas és molt important per anar apretant a l'administració en aquest sentit, perquè perquè posin tots els seus esforços a poder proporcionar aquestes dades. Tenim un institut d'estadística que podria aglutinar tot això. Dit això, la posada en funcionament del W social, que ara ja comença a tenir un cert recorregut, ens permetrà tenir una sèrie de dades. I com crec que ja va dir la consellera anunciant a l'acte anterior, a l'octubre es presentaran les primeres dades, les segones dades públiques i seran les dades de dependència. De manera que tothom podrà veure com està l'elaboració de la dependència, l'elaboració, la resolució dels expedients de dependència. Crec que aquest és un pas molt important perquè realment hi ha una feina a darrere molt burocràtica, és molt complexa d'entendre la feina que hi ha darrere d'un expedient de dependència, però veure els terminis de resolució i veure per quins passos s'està passant crec que és molt important per poder veure tots aquests processos i per donar transparència, sobretot, a tot el que s'està fent. Bé, no em repetiré amb les dades que heu repetit, però un 8,5% de la població catalana amb alguna discapacitat és un percentatge molt elevat, per tant, és important i necessari i imprescindible que tots anem a la mateixa línia i que puguem treballar en aquest sentit. I tot i que hem avançat molt en els darrers anys, falta molt, com bé heu dit. Un d'aquests brots verds que heu anomenat és el Codi d'Accessibilitat. El Codi d'Accessibilitat és un pas molt important. És veritat que és de molt difícil compliment, però és un codi que ens obliga a tots. I, per tant, en un moment o un altre, ara la Generalitat, el govern està posant en tota l'adaptació de totes les pàgines web de la Generalitat. Per tant, bé, hem de començar l'administració i a mica en mica darrere aniran seguint les altres empreses. El tema de rebre la prestació econòmica, el suport a l'atenció també és una cosa que tenim apuntada, que hem de millorar sí o sí, perquè és molt exasperant veure com aquests processos s'allarguen tant en el temps per no poder donar solució a les famílies que realment tenen aquesta necessitat. Per tant, hem de tornar a posar els serveis públics al capdavant de l'acció del govern. Els serveis públics han de servir per garantir la igualtat d'oportunitats i no els podem deixar estar. Hem de passar per transformar els drets en paper en drets efectius, perquè ho parlem molt, però hem de fer efectiu tot això. En el programa d'acció del govern hi ha el compromís de la creació de 6.000 noves places en temes de discapacitat, de gent gran i dependència, no només en discapacitat. Però aquest és un pas important. A Girona, ja territorialitzant una mica i perquè deixar constància que sí que tenim una sèrie de dades, tenim 67 centres d'atenció diürna que donen servei a 1.474 persones actualment i 56 centres residencials amb al voltant d'un miler d'usuaris, 986 per ser concrets. Tenim llista d'espera, sí, però la tenim també una mica més petita perquè que altres territoris, per tot aquest tema que estàvem dient abans de la territorialització. En temes residencials tenim una llista d'espera de 194 i en temes d'atenció diurna 83 persones. Per tant, tenim encara feina. Esperem que aquest 2025 es puguin cobrir aquestes places com a mínim en aquest cas per poder atendre totes aquestes persones que tenim en la llista d'espera. I finalment només fer referència a l'estratègia a l'estudi que es va fer per l'estratègia territorial per poder ubicar territorialment els
els serveis en el lloc on eren necessaris, perquè és veritat que hi ha llocs que tenen mancança de places, però hi ha llocs que tenen molta dificultat en cobrir segons quin tipus de places, perquè en un moment determinat es construeix un equipament sense tenir en consideració doncs, la capacitat que tindrà d'atracció aquell centre. Per tant, aquest estudi va posar una mica sobre la taula l'estat del repartiment territorial i aquest estudi és un dels que es seguirà i és un dels fulls de ruta del govern de la Generalitat. Bé, res més, no em vull allargar perquè lo interessant ja s'ha dit, que era l'estudi. Per tant, gràcies a tots i totes per assistir i gràcies de nou per la iniciativa de fer aquest estudi i per la feina que hi dediqueu. Molt bé, Gràcies. moltes gràcies. Bé, doncs, arribem ja al final d'aquest acte. Voldríem acabar recordant que avui és el Dia Internacional de la Salut Mental i que en aquesta qüestió les necessitats del coneixement de la realitat de les persones que tenen una discapacitat intel·lectual i que a més tenen un trastorn mental, doncs també és ben manifesta. Ara faig una falca, però des de Graners Fundació veig aquí companyes de la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental i de l'Institut d'Assistència Sanitària. Portem conjuntament treballant en aquest àmbit des de l'any 2021 i abans, mitja pandèmia, i per tant us animem a consultar els materials que tenim editats i sisplau, també que els pugueu conèixer cada vegada més. Res més, ara quan acabem tindreu a la vostra disposició els llibres dels informes, també tindreu a disposició un resum executiu de 30 pàgines i de les quasi 400 en 30, un esforç magnífic, Maria, i també teniu alguns exemplars del mateix resum executiu en lectura fàcil. Tots aquests documents, tots aquests recursos, demà us els rebeu via correu electrònic amb l'enllaç perquè els pugueu tenir accés, els pugueu reenviar i alhora també a partir de demà estaran disponibles tant a la nostra web com a la web d'INCAT. Res més, moltes gràcies a totes les persones que heu participat avui en aquest acte, a totes les persones que ens heu seguit i a totes les persones que hi heu treballat i que per tant l'heu fet possible, en Ricard, en Pau, a l'Anaïs, a tot l'equip de DINCAT des de la distància i per tant també tots moltes gràcies i tota la gent també que ens acompanya des de casa. Moltes gràcies i bona nit. Gràcies, Elga. Molt bé.